L'agenda de transformació, l'agenda de canvi, l'agenda de modernització, ens sembla que no en fa prou en 4 anys. L'hem dissenyada per 8 anys. Una altra cosa és el que sigui la voluntat dels ciutadans de Girona, però nosaltres entenem que l'abast, l'ambició, l'envergadura del projecte de transformació i de modernització de la ciutat demana un període mínim que supera els 4 anys. Per tant, podríem dir, jo crec que això s'entén fàcilment, que estem a la quarta part del nostre projecte i potser els primers anys que són els més difícils. Aquesta és una de les reflexions i declaració d'intencions que l'alcalde de Girona, Carles Puigdemont, va exposar a les 400 persones que van omplir la sala de cambra de l'Auditori Palau de Congressos de Girona per escoltar la conferència Som a la meitat de la meitat, on l'alcalde va fer balanç de la feina feta, els fets més immediats que cal afrontar i els reptes de futur. Durant l'acte, que es va obrir amb una xerrada amb l'actor Martí Pere Ferrer, Puigdemont va recordar el moment en el que els 10 regidors, que ara formen l'equip de govern, es van asseure per primera vegada a la sala de juntes de l'Ajuntament. Il·lusionats com uns nens que estrenaven el col·legi i el material escolar. Vam disposar-nos a governar aquesta ciutat. Aquesta il·lusió està intacta. L'alcalde va exposar durant la conferència dades significatives i esperançadores, com per exemple com l'atur ha passat de créixer un 15,43% el 2010 al 0,88% en què creixerà aquest 2013. I en aquest sentit va apuntar el camí que ha de seguir aquest govern i en va definir quin és l'horitzó. Som, per tant, a la quarta part d'un camí que condueix a un horitzó en què volem que Girona es reconegui a si mateixa, però sobretot que sigui reconeguda pel món que ens és proper i també pel món potser un pèl més llunyà, com una de les ciutats europees de major excel·lència, amb més qualitat i amb més justícia social. L'ocupació, els serveis socials i la promoció de la ciutat són, en paraules de l'alcalde, les línies mestres de l'actual equip de govern i va enumerar alguns dels projectes que ara mateix estan treballant. Qüestions com la comissaria dels Mossos d'Esquadra, comissaria regional, o la seu regional del Parc de Bombers. Impulsarem en aquests 2 anys el projecte de Girona Ciutat del Teatre. Treballarem en la potenciació, la identificació i la potenciació de la nova centralitat del futur Parc Central. Posarem les bases del nou projecte de l'Ateneu, l'antic cinema modern, i sobretot posarem també sobre la taula, en breu, el projecte per la Casa Pastors, que és un projecte clarament vinculat a l'art contemporani, clarament vinculat a la projecció internacional de Girona, clarament vinculat a aquesta vocació d'excel·lència i de referència que volem a la ciutat de Girona i clarament motor de cultura i d'economia de la Girona dels propers anys. Puigdemont, que ha fet coincidir la conferència d'aquest passat 1 de juliol amb el segon aniversari de la presa de possessió, va finalitzar la seva exposició amb un clar missatge per a tots els veïns i veïnes de la ciutat. Aquesta ciutat té futur, i el té perquè la seva gent en té. Moltes gràcies.